Encara que era analfabeta, Ramona Alba Moncada va aconseguir ensarronar la gent de Sant Andreu gràcies a una estratègia de dubtosa fiabilitat. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Utger, davant del número 9, a Sant Andreu, on havia viscut una estafadora del primer de segle que es deia Ramona Alba Moncada, coneguda com la Mondeta. Cap al 1917-1918 va aparèixer a Sant Andreu una dona analfabeta que oferia, feia com d'un banc, tu li portaves els diners i oferia, tu li donaves un duro i al cap d'una setmana ella et donava 6 pessetes. La gent li portava diners a la Mondeta des de petits estalviadors que li venien amb un duro, amb aquell duro que havien estalviat al llarg d'uns quants mesos per poder tindre, poder doblar el capital en 3 o 4 mesos, o bé persones que tenien uns petits estalvis, pares i fills, és a dir, el primer fill resulta que veia que la Mondeta anava pagant religiosament, portava els estalvis del pare, que eren molt més, i així un es anava, per boca a orella, anava comunicant amb un altre, i pràcticament era una clientela que tots estaven relacionats entre si. Evidentment va passar un any i mig, aquest sistema a finals de 1918 es va col·lapsar, i la Mondeta va començar a no pagar els interessos, quan ja havia agafat moltíssima gent de tot Sant Andreu. El sistema que feia servir la Mondeta és una estafa perquè és un sistema piramidal, és a dir, amb els mateixos diners que tu generes dels nous recursos, vas pagant els recursos que en temps anteriors, però arriba un moment que es col·lapsa, arriba un moment que no hi ha prous per arribar a pagar. La Mondeta, en el moment de col·lapsar, va tindre els seus detractors, que era sobretot la gent que li havia fotut els diners, no? Però en canvi la resta de gent de Sant Andreu no hi va tindre una inversió molt gran cap amb ell, al contrari, potser quan algú encara reia, fins al punt que una de les vegades que estava detinguda i es fingeix malalta i el jutge diu que no, que la portin sigui com sigui, no s'arriba a trobar a Sant Andreu ni una sola persona per portar la camilla davant del jutge. La Mondeta era analfabeta i evidentment és presentada com una pobra dona, però no hi ha dubte que hi ha un rerefons polític, perquè precisament tota la part de premsa que veiem que estan atacant a la Mondeta és la premsa rossista, la premsa republicana radical, mentre que per part de la premsa, podríem dir, catalanista i de dretes, pràcticament no se'n parla mai de la Mondeta, ni possiblement sabíssim avui en dia que hagués existit per part d'aquesta premsa. La Mondeta no sabia llegir ni escriure, no portava, per tant, cap paper, no firmava res, ni ningú li signava res amb ella. Tothom entregava les coses de bona voluntat, i a sobre la Mondeta, quan es va trobar davant del jutge, sí que realment li va dir que ella ja volia tornar als calés, però que hi havia altres persones que havien fet una estafa a Sant Andreu, hi havia un tal Ballesteros, hi havia un tal Tetrus Bank, que també havien fet el mateix sistema que ella, i també li havien posat la competència d'un banc legal al carrer Gran de Sant Andreu, que això li havia espantat la clientela i que per tant ella quan pogués ja tornaria als calés, i va arribar que el jutge naturalment la va absoldre. Com acaba la Mondeta no ho sé, ni ho he pogut trobar mai, ni per registre de defuncions ni per enlloc. L'última notícia que trobo d'ella és de l'any 31, ja en plena república, on diu, posa un anunci a La Vanguardia dient que no es preocupin les persones que els deu diners, que ho està arreglant tot i que en breu els hi pagarà, que s'esperin, que tranquil·litat, que no passa res. De la Mondeta sempre en queda un record, però la gent pràcticament en sap molt poc de com van a tots. Se sap que era una dona que va muntar un banc i que era analfabeta, i que al final va deixar arreglats a tots els seus impositors.